L'onada per nosaltres ha sigut una ajuda molt gran. Ma mare és molt feliç anant al centre, està molt ben cuidada, fa moltes activitats. Espero que seguim junts durant molts, molts anys. Moltes felicitats. Com a família de l'Anita de 96 anys i usuària del centre de dia de Mont-roig, nosaltres només tenim paraules d'agraïment. Des del primer dia la nostra àrea es va sentir com a casa, gaudint de les activitats i serveis del centre, que se n'ha anat adaptant a les seves necessitats. Ella sempre ens diu que hi va molt contenta, que es sent molt especial, que li agrada arribar a casa i explicar-nos les seves aventures del dia. I això per nosaltres ho és absolutament tot. Aquest centre destaca per la seva professionalitat, dedicació, flexibilitat, amabilitat, comunicació, tendresa, entre molts altres aspectes que fan que els nostres avis es sentin actius, cuidats i estimats. Gràcies per estar al nostre costat en aquest viatge i moltes felicitats per aquests 27 anys d'onada. Muy a gusto. Estoy muy contenta, vengo muy a gusto, paso el día muy bien, tengo buenas compañeras, sobre todo a ti te aprecio un montón. No estoy muy bien en esta casa, porque todos son maravillosos y se portan muy bien, y tanto muy bien, yo estoy encantada de estar en esta casa. No puedo decir más, que estoy encantada, porque se portan muy bien, de toda manera. I som macos tots, treballadors, com som aquí, tots. Jo m'hi trobo molt bé en aquesta casa.